Ha vingut el David. Bon dia, sóc aquí. Posa'l. Haurem de col·locar-ho al primer dia. El primer dia. Molt bé, Adan, molt bé, Harim. Quin és el primer dia? Dilluns, molt bé. I ara mirem quin dia fa. Fa sol, plou... Bravo, molt bé, Harim, molt bé, Adan. Mirem el nom. De qui és aquest esmorzar? Meu. Aquest esmorzar és meu. Què has de dir? Què has de dir? De qui és aquest esmorzar? Mirem el nom. Sisplau, em dones una galeta? I després diem gràcies. Molt bé, Zainab. No passa res, estem tots junts. Avui som molt poquets.
A la barana, ens agafem a la barana. Adam, tu també. Stop, Daim. Un peu a cada esglaó, sense saltar. Un peu a cada esglaó. Baixem, Daim. Anem a la paret. Anem a la paret, sense saltar.